Gràcies, càmera. Ja està gravant, va, Ja sí. està. No, tio. Parla. No, sí, espérate que no sé. Bueno, ja està gravant? Sí. Ui, quin dia és? Quin dia és avui? Dimecres. No, però dia. 25, quasi. 25, quasi, o 25? 24. Bueno, avui és dimecres, dia 24 tio. de setembre. No hi ha flash? Sí, Flash Gordon. Dia 24 de setembre, dimecres. Que podries portar la llum, que no es veu. Este vídeo va dedicat per Raulet. Raulet. ¿Te recordes de la dia d'Erasmus de... En la vida! En la vida! Jo avui arroje per tu, tio. Raulet! Raulet! Per tu. I per balcó, saps? Ja està, ja està, ja està. Ja està, tu. Chicones, pasemos a la tercera. Sí, espera. Que va a tirar-se. Afanyeu-se. M'han dit que era aigua. En la vida. En la vida. M'han dit que era aigua i era casalla. Si te pute. Eso son el champiñón. La puta, chaval. La puta que han vist canya. M'ha eixit pel nas, tio. Espera, no, espera. No, clar, me les dis, tio. Ja està, tio. Quin xorro, DJ. No me xorro, no. Ja, tio. Ell no pot així, no. Ah, ja. Esta roja la dedique a Raulet, Miki, Tato, Chore, Simón, Nando, a tots els que han passat per la casa de la Pradera. A sort de puta mare. En la vida. Raulet, el vull. Ja, molt bé. Sí, el got. On vas? A gravar-me, tio. Ah, vale. Pero que un buque antes, ¿no? Ah, vale, perdón.